Què tal, com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports, dimarts de futbol comarcal, en aquesta setmana diferent, on demà ja tindrem el darrer programa en format habitual, del dia Esports. Això sí, això no vol dir que aquest cap de setmana no haguem tingut lligues, que no hi hagi hagut partits importants, alguns més que importants fins i tot, i que no ens els hagi de comentar tots. Toni Muñoz, què tal, com anem? Molt bé, Xavi, molt bé, aquí. Molt bé, et veig motivat, així m'agrada. Sí, sí, jo sempre estic molt motivat. Marxes uns dies de viatge, sí. Gaudeix molt, passeu-vos-ho molt bé. Sí, me lo passaré de fàbula. Clar, quants caps de setmana hi ha sense futbol? Gairebé cap, no? Per tant, hem d'intentar aprofitar. Molt bé, gaudeix. On te marxeu? A Fuengirola. Ah, què se t'hi ha perdut allà? No, tinc el meu fill. Ah, està el Jordi allà, eh? El Jordi, Jordi. Bueno, molt Jordi. Bé. Dóna records. Molt bé. Que se'l troba a faltar per la comarca, aquella, aquell toc de pilota, eh? Continua jugant, eh? Juga? Sí? Continua jugant, sí, un equip de Fuengirola, sí, sí. Ah, molt bé. Categoria? Sí. Bueno, està una segona andalusa. Ah, molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, molt bé, ja treballa, és a dir, ja defensa i tal, o segueixen el tio de la classe? Ell diu que el que té que córrer la pilota, no és. Va, perfecte, t'ho compro. Un batonet i record, Jordi, evidentment, és broma. Toni, m'ha agradat o no m'ha agradat? Molt ràpid, va. Doncs mira, m'ha agradat. Feia molt de temps que seguís el futbol i mai he parlat tan bé d'un àrbitre. Va. Me va agradar molt l'actuació de Jordi Verdú García, que és l'àrbitre que va arbitrar el Sitges, Unió Esportiva Sitges, amb el Sant Mauro. Un gran arbitratge. Molt bé, tu. Que de los millors arbitratges que he vist jo i fa molt de temps que veig futbol. Doncs no era un partit fàcil, eh? Després en veurem un llarguíssim resum on hi ha penals, on hi ha polèmiques, on hi ha moltes coses. M'agrada. M'agrada que mirem els àrbitres també, no només per rajar-los. I el no m'ha agradat. I no m'ha agradat, doncs, té que veure també amb Vilanova del Camí, però no té que veure res amb Vilanova del Camí. És la derrota del Ribas. Per què? Perquè juga des del minut 45 amb un jugador menys. Jorge Ayala l'expulsen, vermella directa, i a més, doncs, l'anulen un gol a Rubén Peña i li marquen els gols al minut 91 i al minut 92, en pròpia porta. Per això no m'ha agradat aquesta derrota, perquè fa el possible per no sortir derrotat jugant amb un jugador menys i acaba perdent. Molt bé, doncs feta la cosa. M'ha agradat perquè el m'ha agradat era de l'àrbitre i el no m'ha agradat una miqueta també li has tirat el punyalet a l'àrbitre, no? Per expulsar Jorge Ayala, per el gol anul·lat, però bueno. No m'ha agradat el final. El final, d'acord. El que acabi perdent un partit que està lluitant fins a l'últim moment i te'l marquen al 91 el gol i al 92 tu en pròpia porta. Després en parlem de tercera catalana. Abans arrenquem amb segona, on hi ha una bona notícia, una dolenta i una que ni fu ni fa. Marcadors de la jornada, el grup tercer de segona catalana, és el grup segon, és la 24a jornada. Els Sitges i el Sant Mauro s'enfrontaven per dalt i van acabar sumant un punt per cadascun. Evidentment, pel Sant Mauro és or, pel Sitges no tant. L'Olivella va perdre 1-3 davant del Prat B i el club de futbol Cubelles no podia fallar i no va fer-ho davant del Cué, al camp de l'Òdena, això sí, patint i de veritat. 1-2 la resta de marcadors, Moja 2, Sporting Gavà 4, Atlètic Vilafranca 1, Sant Quirze 1, Montserrat Igualada 1, Marianao Poblet 2, Atlètic Prat Delta 3, Sant Andreu de la Barca 0 i ha descansat el Terlenca. La classificació després d'aquestes 24 jornades, Prat B més líder, 49, però el Sant Mauro segueix tenint un partit ajornat i a més hi ha descansat, cosa que ha de fer encara, per exemple, el propi Prat B o també la Unió Esportiva Sitges. El conjunt de l'Uri Sorroche és quart amb 41. El club de futbol Cubelles agafa més aire, són dues victòries seguides. A més, les dues patint, però traient els 3 punts per davant. Primer el derbi i aquest cap de setmana al camp de l'Òdena. L'Òdena, que veieu, està despenjadíssim, descens ja pel conjunt CUE. El Cubelles està amb 29 punts, l'Olivella en té 25. Dèiem que el partit de la jornada era aquesta visita del Sant Mauro a Aiguadols i va tenir un munt de coses. I al final repartiment de punts. Sí, al final repartiment de punts. El Sant Mauro ja l'anava bé empatar aquest partit, millor que perdre, no? El Sitges ho jugava tot, però clar, era molt complicat. Una Unió Esportiva Sitges que, clar, venia de fallar tant que, evidentment, sembla mentida, no? Que hagis de jugar-te part de la temporada havent de guanyar el que segurament ha estat el millor equip en general per regularitat de la Lliga. Però és que així estaven les coses perquè havia fallat massa l'equip de l'Uri Sorroche. Bona sortida, per cert, dels sitgetans que en la primera mitjoreta posen contra les cordes el Sant Mauro, sovint amb jugades a bola aturada. Hem vist una rematada al segon pal de Frutos, que acaba marxant fora després d'un corna,
I aquí fixa't la pressió d'Arnau Moya, per cert, ho va intentar de totes les maneres, i fixa't aquesta jugada, perquè és la primera amb certa polèmica del partit. Hem posat la repe perquè la gent ho tingui clar. Jordi Verdún García començava el seu recital per positiu. L'errada, evidentment, és de Bulto, d'Àlex Rivero, però com el porter arriba clarament abans, eh? Sí que és veritat que mig rellisca a l'hora d'impactar, però no, clarament, José García arriba abans que Moya i, per tant, no hi ha cap jugada perillosa, com si, per cert, ho seria aquesta, perquè David Baraldés, un ex de l'Igualada, un ex del Club de Futbol Vilanova, aquí arriba abans a la pilota, però clar, aixeca tantíssim la cama que acaba assenyalant lliure indirecte. Són decisions compromeses, però que de moment encerta en totes el col·legiat. Sí, sí, està molt acertant en totes, sobretot en aquesta i en la primera que hem vist, perquè clar, més d'un pensava que era penal... Perquè com que veuen els dos saltar pels aires, però no, José toca claríssimament la pilota, l'oportunitat que no pot aprofitar Martí Ferret ni a la primera ni a la segona, i una altra vegada Frutos a la sortida d'un córner, repeteixo. Aquí gairebé no hem vist passar del mig del camp el Sant Mauro. Això sí, quan passaria, problemes. Compte, primera advertència, la pilota que posa Josep Navarro i Nito bloca, després que entressin fins a dos jugadors del Sant Mauro amb opcions de la rematada al segon pal. Veureu que la jugada no l'hem posat perquè sí. El partit es comença a desequilibrar, o podia haver-ho fet en aquesta acció, perquè tot el bé que havia mesurat abans José García, el porter del Sant Mauro, aquí es passa de frenada. També posarem el replay, el penal és clar, és meridià, torna a encertar l'àrbitre, torna a ser Arnau Moya qui hi va, i evidentment, arriba a destemps, se l'endú per davant, és penal claríssim, eh, Toni? Claríssim, claríssim, cap dubte, però doncs Carlos no està acertat. Exacte, tot el desencert que havia tingut José García cometent el penal arribant tard, aquí està fantàstic perquè li enganxa les intencions a Carlos Henarejos. El Sitges podria haver-se avançat, però falla, falla des dels 11 metres, un autèntic especialista. I què passa, amics, diguem-ho tot just, quan un falla? Doncs que a l'altra banda... Càstig, Josep sorprèn de manera increïble Nito i acaba fent entrar el primer gol del partit. Minut 37, el Sitges n'havia tingut, però el primer gol del partit és aquest, com Josep Navarro enganya Nito, vol reaccionar, però la pilota va just molt amunt, la toca, toca el travesser i al final acaba botant a dins. Aquí ja s'ha concedit el gol, el Sant Mauro s'avança. Sí, estava un xip adelantat. La pica molt bé, té que rectificar cap a darrere, però no arriba a temps, no? Llàstima, perquè doncs, era una pilota que la podia haver agafat bé. El marcador que marxaria al descans precisament amb aquest 0-1 del Sant Mauro, un Sant Mauro que ho seguiria intentant. Fixa't aquesta jugada, se l'endú una miqueta de sort primer Àlex Llanes, la pilota que acaba amb aquesta passada en profunditat excel·lent, i Josep busca el punta, però no hi arriba. Eric, compte, està fet tot bé, però és veritat que Josep, que havia tingut un encert brutal en la pilota centrada rematada en la falta, que acaba fent el 0-1, aquí no acaba de calcular la potència. 0-1, temps de descans, afortunadament pels sitgetans, arriba l'empat de seguida. És en la sortida d'un corna, tot just 5-6 minutets de la represa. La centrada d'Henarejos és molt bona i com s'aixeca, el de Sant Pere de Ribes, Martí Ferret, per acabar empatant el partit, 1-1. És un gran gol, eh? Com la posa, com s'aixeca bé. Està molt sol, eh? Sí, sí, no lo marca ningú, però també... té l'encert de picar la força bé. Exacte. Bé, que digui que està sol no vol dir que sigui un regal al gol, sinó que ell es mou com per complicar-li la marca al jugador que està amb ell i que, per tant, el permet quedar-se en disposició. De fet, després, com diu el Toni, després s'ha de posar el cop de cap allà i amb la potència que el posa Martí Ferret. Més oportunitats per la Unió Esportiva Sitges. Una pilota que comença una banda i que acaba amb l'altra, amb una rematada que bloca bé, sense excessius problemes. José García, partit empatat a 1. Alternança pels dos equips. Més possessió d'un o de l'altre, Toni? En aquest moment tenia més la possessió el Sitges. I més arribada de l'un o de l'altre, Toni? En aquest moment arribava millor el Sitges. Tenia més arribada, eh? I aquí arriba el gol del 2-1. T'ho preguntava perquè tot això acaba desembocant, aquesta millora sitgetana acaba desembocant en el 2-1 que capgirava el partit momentàniament. És en una altra jugada per banda, aquest cop és Víctor Morillas. Aquí la toca el defensa, després li pica el clatell a Carlos Henarejos. Intenta salvar com pot el porter i aquesta pilota no ha entrat fins que Arnau Moya s'hi juga a la cara, perquè pobre, hi va amb el cap i fins i tot acaba rebent un cop totalment involuntari. El Sitges de l'Uri Sorroche feia el 2-1, s'esperava la reacció del Sant Mauro i al final és una reacció que apareix i que acaba amb aquest golaç d'Eric Compte,
A mi m'agrada tot, menys la celebració. A lo Cristiano Ronaldo és broma, eh? L'Eric fa un golàs i, per tant, pot celebrar-ho com vulgui. La centrada és molt bona, però la rematada com anticipa, en la cobertura del defensa, en aquest cas s'avança a Àlex Cubero i fa un golàs. Un gol sensacional, eh? Com la guanya la posició, Àlex Cubero, que sembla impossible que la guanyi la posició un jugador com l'Àlex, eh? I després, a partir d'aquí, el Sitges tira totes les línies amunt i el Sant Mauro en té dues de claríssimes com per endur-se els 3 punts d'Aiguadols, totes dues amb protagonisme per aquest dorsal 8, per Josep Navarro. En la primera, la rematada pica el travesser, i la segona és aquesta, és un rebuig, i aquí una errada d'Álvaro Montesinos, la jugada sembla que és propícia perquè el Sitges la pengi l'àrea, però tornen a anticipar els de l'Anoia, i la jugada acaba 1 contra 1, Josep Navarro contra Nito. Nito es queda de genolls, com els porters argentins d'abans. La rematada és molt bona, però acaba fregant el pal. És l'última que hi hauria en el partit. El Sitges, que busca el gol de la victòria, està a punt d'encaixar el de la derrota. Quin tros de partit vam veure, Aiguadols. Un gran partit, però era molt difícil. Molt complicat. Al final, evidentment, gestos de desesperació dels sitgetans que tornen a deixar passar un tren. Serà o no el definitiu, Toni? Jo diria que ja és el definitiu. Tant de bo m'equivoqui, però és molt complicat. Jo espero discrepar de tu. Qui ho fa, evidentment, és l'entrenadora, una Luri Sorroche, que diu que, evidentment, seguirà creient fins al final. Bueno, un partit que si haguéssim posat aquesta intensitat en altres partits que no hem aconseguit els punts, tant de bo no estaríem en aquesta situació ara mateix. A veure, l'equip ha donat la cara en tot moment, hem tingut la victòria, l'hem tingut. És cert que no hem transformat el penal, encara i així ens hem posat per davant, amb una situació adversa d'un 0-1, i seguíem generant, però bueno, en una errada defensiva de no haver sortit a tapar un... Bueno, l'angle de remat, doncs ens han enganxat en aquella situació, i bueno, doncs dolguts, no?, de no haver aconseguit el més 3. Òbviament ens quedem amb la mateixa distància a la que estàvem, amb un partit menys per jugar, i bueno, doncs la situació es complica, però no està tot acabat. Si aquesta intensitat la posem per jugar als partits vinents, estic segura que nosaltres aconseguirem, la feina nostra la podrem aconseguir. Una altra cosa és què faran ells, que ells s'han d'enfrontar encara entre els de dalt, i allà algú perdrà punts, no? Tant de bo això ens benefici i nosaltres puguem fer la nostra tasca i estar allà a l'últim moment. Evidentment, el Sitges ha guanyat tot el que queda d'aquí al final, i el missatget de Sorroche, que és clar, a veure si posem aquesta intensitat el dia que anem a segons quins camps i el dia que juguem contra segons qui, és una miqueta la recepta, el missatge, i després a mirar, perquè a més ha de descansar el Sitges encara. Per això té que descansar, són 9 punts el que li treu el Prat, que també té que descansar, però el Sant Mauro ja ha descansat. I té un partit pendent que anava empatat 3-3 amb el Sant Andreu de la Barca, que és un punt més. És molt complicat, eh? Fins al final, doncs, es té que lluitar, però ara les coses se l'ha posat molt difícil. Molt bé, abans del parell d'asos, vull que fem un parell de punts. Odena 1, Cubelles 2, i menys mal, eh? I més mal, sí. Va començar perdent, el Cubelles. Por sió. El que passa és que té dos jugadors, com Oisei o Soliman, que són els que van marcar, van remuntar el marcador, i són 3 punts molt importants. Quin regust tenen, perquè és el que et deia amb la prèvia, que sí, que guanyarà el Cubelles, que l'Òdena venia de perdre 7-0, 6-1, 0-5, d'acord, però després havies de guanyar-lo tu, perquè ningú et dona aquests 3 punts guanyats abans d'hora, i els va haver de suar com havia de ser. Però quin regust dona quan acabes patint, però guanyant, eh? És una mica el que li ha passat al Cubelles. I pel que fa a l'Olivella, doncs aquest Olivella 1, Prat B 3, que no us desenganyeu, perquè fins a falta de 20 minutets està 1-1, i és en el tram final quan el Prat B exerceix de líder al final, no? Sí, es pot dir com a titular que és un partit en el que l'Olivella juga per guanyar, però acaba perdent. Molt bé. Perquè el Prat és superior en aquest partit. Molt bé, escollim els millors de segona catalana, parella d'asos. Va, dos representants, un de la Cubelles, un de la Unió Esportiva Sitges. Tenim on triar i remenar, però el primer as del Cubelles és Carlos Molina, reaparegut, i nosaltres feliços. Sí, a més, reapareix molt bé, jugant per a l'equip, molt bé el Carlos. És un jugador diferencial, el Cubelles, i a segona catalana, llàstima que aquesta temporada li ha costat trobar la regularitat, sovint també a nivell físic. En el Sitges destaquem una mica el reflex de la temporada, Alejandro Frutos. Alejandro Frutos és un de los jugadors que ha estat sempre bé, ha fet sempre jugar pel seu equip, i molt bé l'Àlex. Són el nostre parella d'asos.
Centre Mèdic FEDEAR. Roca Gómez. Red Bar. Total Esport. RSM. Fisiolab. I Frankfurt El Sortidor patrocinen el Dia Esports. Deixem segona catalana, encara pendents de que el Sitges aspiri i que el Cubelles i l'Olivella se salvin. Seria una autèntica passada de temporada. Ara baixem a tercera catalana, on les coses estan bastant més clares, bàsicament perquè a dalt, Penya Jove i Atlètic Vilanova mengen a part, sobretot els rocatencs, que cada dia tenen més a prop l'ascens, però per baix tenim tota la guia. Es va, marcadors de la jornada del grup jutge de tercera catalana, Unió Esportiva Sitges B5, Ateneu Igualadí 2, però quantes golejades seguides porta el Sitges? Ha estat de Toni Salido. Està en un gran moment, eh? Atlètic Vilanova 4, base Espiral 0, serà el partit que destacarem d'aquest cap de setmana. A més, la Granada 0, Penya Jove 3, ja sé que alguns no li donaran mèrit, però importantíssim aixecar-se després de la desfeta contra el Vilanova al camí amb un triomf contundent. Sí, sí. Dos gols de Raúl Mesa i un d'Edgar Fontivero dona la victòria a la Penya Jove. I a més, Vilanova del Camí 2, Ribas 0. Després recuperarem algun comentari que ha fet el Toni d'aquest partit, que al final hi ha un munt de contratemps pel Ribatans. Una jornada que completen Montbui 1, La Múnia 1, Torrellent 4, Masquefa 1, Piera 3, Riu de Villes 3 i la Pobla Claramunt 2, Anoia 4. Descansat les cabanyes, la Penya Jove que segueix sent líder, l'Atlètic Vilanova que no falla, no hi ha manera que falli, però ha d'estar pendent primer que ho faci més vegades de les que s'espera, en principi, l'equip d'Àngel Llerena, i segon, seguir guanyant, perquè ser el millor segon dels grups de Barcelona ara mateix és una possibilitat real. Passa per seguir-ho fent igual d'immaculat, com ho està fent, això sí, l'equip de Zígor Bengo. El Sitges B és tercer amb 53, el Club Deportiu Ribas s'ha vist superat pel Vilanova del Camí. A sota, Ateneu Igualadí, Piera i Masquefa. Algun descens encara en joc, el del Masquefa sí sembla més clar, el més important, Toni, que nosaltres aquest any, si volguéssim, ens en podem oblidar dels descensos. Sí, totalment. Ni mirar. Totalment. Jo a vegades dic, va, miraré els descensos, perquè sí, evidentment sí, és una categoria on tenim presència garrafenca, però si no, tants anys. És veritat que ens sol donar bones alegries, la tercera catalana, però sempre hi ha un equip que més o menys està per allà. Aquest any, xampany i pastes. Aquest any, molt bé, molt bé. I llàstima que el Ribas no sumés al cap del Vilanova del Camí, que va mereixer sumar, com a mínim, perquè va jugar des del minut 45 amb un jugador menys, i això, amb l'expulsió de Jorge Ayala, i això que te marquin al minut 91 fa molt de mal. Molt bé. Escolta, volia començar per l'Atlètic Vilanova, però ja que m'has començat a comentar coses, què vols destacar, un nom propi de la victòria de la golejada, per exemple, del Sitges B? Del Sitges B? Sí. Jo te destacaria Josep. Un gran jugador que va més, està fent gols, i en un partit que se van xular 3 penals a favor dels Sitges. Els 3 eren penals. Molt bé. La golejada no és 5-0, 5-2, no? És a dir, l'Ateneu Igualadí va estar allà. Va donar feina, perquè de l'1-0 se va passar, l'1-0 que va marcar el Jan, se va passar l'1-1. Del 2-1, gol de Josep, se va passar el 2-2 i a partir d'aquí va ser quan va reaccionar bé els Sitges, jugant com acostuma a jugar, pressionant totes les pilotes i al final doncs acabant golejant per 5-2. Molt bé, i en la Penya Jove ja m'has destacat una mica Raúl Mesa, no?, que fa 2 dels 3 gols del líder, que evidentment pot ensopegar un dia, però té la velocitat de creuer posada. I escolta, dèiem la setmana passada, el que no et mata et fa més fort, i em dóna la impressió que a la Roqueta s'ha conscienciat tot el club, des del màxim mandatari fins al darrer, auxiliar de material, per dir, això no ho podem desaprofitar l'any vinent, si podem complir, el que volem és un ascens. És que depèn d'ell mateixos. Sí, sí, tant. Depèn d'ell mateixos, ells tenen que fer la seva feina, guanyar els partits com el van guanyar al Camp de la Granada, que no és fàcil, i anar sumant, i queden cada vegada menys jornades, cada vegada està més a prop. I saps què li dona molt de mèrit a la Penya Jove? La temporada que estan fent els altres de la comarca. Capitanejats ara per l'Atlètic Vilanova, perquè és un equip absolutament fiable, reconeixible, que guanya gairebé tot el que juga, ha guanyat tot el que ha disputat amb Zígor Bengoa a la banqueta, menys l'empat, precisament, en el derbi contra la Penya Jove, i que tenint un equip tan en forma com està l'Atlètic Vilanova, la Penya segueixi sent líder a 2 partits, significa, posa realment en context la supertemporada que estan fent els d'Àngel Llerena
i Sergio Izquierdo. Partit, el darrer, resol a casa amb victòria, no sense abans haver de veure aquesta gran intervenció d'Adrián Navarro Cabezas al cor a la falta directa que llença Aleix Massagú, jugador del base Espirall. Aviat, però, l'Atlètic Vilanova generaria ocasions i Sergio Giménez és el gran nom propi d'un partit on potser sí que només fa un gol, però la resta són totes assistències seves. Sí, és un jugador que està ara en el millor moment. Va tenir que treballar bastant, sobretot la primera mitja hora, l'Atlètic Vilanova, per obrir la llauna, però una vegada la va obrir va ser molt superior a l'Espirall. Un base Espirall que encara generaria ocasions i que esperaria el moment en què s'avançava l'Atlètic. És en aquesta acció que arrenca un dels darrers fitxatges, Marc Ols, i que acaba amb control amb el pit de Sergio Giménez. Fixa't, aquí sembla que remata, però dribla, li dona el gol fet a Rubén Cortés. 1-0, marca l'Atlètic Vilanova. 25 minuts de la primera meitat, merescudíssim, i a més començava el recital de Sergito. Sí, començava el recital de Sergito i també de Rubén Cortés, perquè acabava marcant un altre gol i, a més, és un jugador que en el seu millor moment és un jugador molt a tenir en compte, Rubén Cortés. Escolta, l'Atlètic Vilanova que segueix fent fitxatges i segueix presentant jugadors als darrers, Marc Ols, Marc Fort també, l'ex del Molanta. El Ricard. Sí, bueno, però el Ricard ja fot dos mesos que està jugant i fent gols. Però, per exemple, Marc Ols tot just va debutar aquest cap de setmana, com aquell que diu, i Marc Fort, que és un vilanoví, que havia passat per les categories inferiors també del club de futbol Vilanova i que venia del Molanta, on ja feia un munt de temporades que estava per allà, també és fitxatge de fa només unes dates. Marcador obert, 1-0, no seria fins la segona meitat que l'Atlètic Vilanova de Sigor Bengoa acabaria sentenciant abans oportunitats, balla Isaac Giménez, i fixa't quina mà treu, Enric Cerveró, el porter del base Espirall després de la rematada d'Àngel Nieto. No va molt forta, però és molt ràpida i va força col·locada i, per tant, la massa de posar bé, perquè, si no, problemes, més aproximacions, roba molt amunt el Club Atlètic Vilanova i aquí la té Sergito, que dribla el porter, però que al final veu com salva el defensa sobre la línia en una que és de les darreres opcions d'aquesta primera meitat. Sigor Bengoa donant instruccions a alguns dels seus futbolistes, per exemple, Rubén Cortés, que després tornaria a veure porteria en l'arrencada de la segona meitat. Aquí només portem un minut de segona part i fixa't l'acció. La recuperació és molt bona entre Jordi Calvet i Sergio Giménez. Giménez que habilita Rubén Cortés. Aquí Rubén aguanta tota la pressió dels dos jugadors del base Espirall que estan apretant-lo i acaba definint a les mil meravelles. Per cert, Rubén Cortés, fixa't, està molt fort. Has vist quins braços, quins bíceps? Sembla la dama Traoré de l'Atlètic Vilanova, perquè no hi ha manera. Fixa't aquí que ve tira la desmarcada, està rapidíssim de cames, però després aquí li fan un sandwich entre els dos jugadors del base Espirall i no n'hi ha cap que el pugui moure ni un mil·límetre. No, que va acabar. Toca lo suficient i marca el gol. Està en un gran moment. És el Rubén Cortés que me recorda quan jugava amb els Sitges. Sí, aquella irrupció que fa a la comarca, que després li dona l'oportunitat de fitxar pel Club de Futbol Vilanova. Sí, sempre ha estat un futbolista desequilibrant, té una classe brutal. El que passa que recordo una entrevista que li van fer aquí mateix a Canal Blau, on ell mateix deia: a vegades necessito una miqueta més de disciplina. Un Rubén Cortés que aquí veuria perfectament com tornava a ser decisiu Sergio Giménez. La passada a l'espai precisament és de Cortés per Sergito, i Sergito que li diu: té, cosí meu, Isaac, fica-la tu. 3-0, marca l'Atlètic. Què, no diu res? Gran gol. Estava mirant, gran gol, perquè el passe és magistral, perquè passa entre dos contraris. I aquest? Aquest és per treure's el barret. Minut 53, 3-0, assistència de Sergito. I el Sergio diu: va, jo també en marcaria un. Falta directa, fixa't, el gest en el colpeig és espectacular. És cert que va al del porter, però crec que no hi pot fer res, Enric. És el 4-0, que rubrica un partidàs, repeteixo, un gol, tres assistències de Sergio Giménez. Més oportunitats aquí al final, és aquesta força clara, per exemple, la que té Aleix Fuentes, i el tècnic del Club Atlètic Vilanova i la Geltrú mirant-s'ho amb tranquil·litat. Més oportunitats pel conjunt de Sigor Bengoa. El 4-0 ja no es mouria, però hem de ser clars. En té una de molt clara el base Espirall, és ja en el tram final de partit. Primer ho intenta amb aquesta rematada des de lluny,
que es mira i que controla bé Adrián Navarro Cabezas, però sobretot, repeteixo, ja amb el partit sentenciat, bona jugada col·lectiva dels vilafranquins. Aquí se li esmuny entre les cames a un defensa vilanoví i la maniobra és boníssima de Moja, de Mohamed El Hadoui, però la pilota acaba marxant fora. Hauria pogut ser el gol de l'honor d'un bon futbolista, d'un bon davanter, com és aquest dorsal nou Moja del base aspirant l'Atlètic Vilanova, que segueix allà i, evidentment, que segueix pendent que falli el líder. Sí, bueno, nosaltres és cada setmana jugar tot, perquè al final, si tenim alguna opció, és mirant el nostre calendari i mirant de fer els màxims punts possibles per, si hi ha, si sona la flauta, hi ha alguna opció de pujar com a millor segon. El de la penya és bastant complicat, que al final ha de perdre dos partits o tres empats, i això és difícil. Nosaltres hem de mirar de fer la nostra feina i si sona la flauta, perfecte. Molt bé, hem repassat ja la resta de partits, de manera que ara, si vols, només escollim els millors. Hat-trick 12. Sí, doncs anem a escollir-los. Som-hi. Doncs va, tres noms propis, tres samarretes després d'aquesta jornada de cap de setmana, el 3-12, va marcar dos gols Raúl Mesa, però destaquem el partidàs amb gol també d'Edgar Fontiveros. Sí, perquè va fer un bon partit, va marcar el gol. No és normal que un defensa marqui gol, no és habitual. I l'Edgar va marcar. Molt bé, Fonti, el primer, segon, Josep Bernat, de la Unió Esportiva Sitges B. Va més, cada setmana marca el seu golet, en aquest cas va marcar dos, i molt bé aquest jugador. I va, deixa'm adivinar, la tercera samarreta ha de venir de l'Atlètic Vilanova, perquè va guanyar, i és de Rubén Cortés. Estava per decidir entre si el 7 o el 10, al final és 8. El Rubén Cortés va marcar dos gols, està en el millor moment, és el jugador que jo sempre he vist, i molt bé el Rubén. Són el nostre hat-trick 12. Fantàstic, doncs no tenim temps per més. Demà més al Dia Esports, demà en bàsquet i amb un protagonisme especial per un equip que ara mateix ha aconseguit alguna cosa interessant. Va, parlo del Club Nou Bàsquet Vilanova, no dic res més. Toni, gràcies. Molt bé, Xavi. Que vagi molt bé, gaudeix molt de les merescudes vacances. Moltes gràcies. Poso les cometes no en merescudes, sinó en vacances, perquè està jubilat. Però bé, molt bé. Que vagi bé. Adéu, sigueu bons. Adéu.